Continuem. Aquesta segona part exposarem tres casos pràctics, val? de gestió del coneixement. Llavors, simplement per situar-vos en els tres casos, són molt diferents i a més són tots d'administració pública també. També hi ha una característica, i és que he anat a buscar coses que siguin... Igual vosaltres ja ho feu, que no, perquè després coneixes i penses que ets tan original i no, resulta que allò ja s'havia inventat a no sé quants llocs. No? Però he intentat buscar coses que siguin molt naturals i molt senzilles d'aplicar, i a més que tinguin un impacte que estigui demostrat que poden estar bé. Dos d'aquests casos que exposaré són casos que sí que ja estan funcionant, i el del mig no. El del mig és un projecte que es vol desenvolupar, però que m'ha semblat prou interessant com per compartir-lo, no perquè ja està dissenyat i en tot cas ja... Bueno, l'únic que fa falta és posar-li el tret de sortida, però sí que parla sobre la voluntat de l'organització de treballar en una línia determinada. Llavors, començarem el primer cas. El primer cas té a veure... Tots els contextualitzaré una miqueta i també volia fer una altra prèvia. Ara, fa no gaire, quan en unes jornades que vaig anar aquí, abans comentava, les vostres jornades d'aquelles famoses, que estàvem parlant ara, algú va dir, aquestes comunitats de pràctiques, no?, que tenen a l'Agència de Salut Pública, algú va dir, ostres, diu, jo vull això per la meva organització, no? Diu, tu ho veus possible, això, a la meva organització? Jo diria, això no, no? Perquè jo crec que les coses no són replicables d'un lloc a un altre. Vull dir, tu canvies un subjecte, no?, i et canvia tota l'experiència. I una mica els equips són com els cossos humans. Vull dir, tenim un cervell, tenim un fetge, tenim una vesícula, però també hi ha un cor. No, jo crec que a vegades en les organitzacions hi ha algú que té funció de cor i va bombejant oxigen, no? Llavors, quan tu treus aquest cor, res funciona. No? Llavors, dius tu, no és tant el conjunt de l'organisme, sinó que a vegades és necessari aquest factor motor que a vegades és degut a algú. No? Això, amb aquesta conversa, ens va portar a un altre tema, que era el fet de parlar sobre lo prescindible i lo imprescindible. No? Això que diuen que no hi ha ningú que sigui imprescindible. I tu dius, potser és cert, no? Però quan tu no hi siguis jo et trobaré a faltar. No? I segurament et substituiré per algú altre, però en canvi et trobaré a faltar a tu. En el sentit que sí, que potser sí que realment podem, no?, canviar i les coses, no?, poden funcionar, que encara que no siguem els mateixos, però ja no són les mateixes coses tampoc. No? Però jo penso que pensar que realment les experiències o hi ha fórmules que es puguin replicar d'un lloc a un altre, sí que és veritat que podem replicar el mètode, però no sempre és el mateix. I en tot cas aquest tipus de bones pràctiques o aquest tipus de pràctiques que sentirem penso que són més inspiradores perquè cadascú pugui retallar i emmotllar-lo a la seva pròpia estatura, no? I fer-se els baixos, els pantalons, no? Fins que li quedin bé, no? Però que realment tal qual, no? És pret-a-porter, no cau bé mai a ningú. O sigui, no, el pret-a-porter serveix a tothom però a ningú li senta bé. No? Allò que, no? Si vols, no, has d'arreglar-t'ho tu. No? No és la primera... està relacionada a la utilització del blog com una eina d'interrelació i de captura de coneixement en accions de formació. I aquesta és una experiència que l'ha dut a terme a l'INAP, l'Institut Nacional d'Administracions Públiques, des de farà uns 4 anys, que està funcionant aquest tema i funciona prou bé com perquè pugui acabar ja. No? Perquè saps que les coses, no? Tots tenen un límit i després ja comença a creure o han de canviar. Però abans de començar, sí que volia fer una reflexió sobre el tema de l'escriptura. Llavors, el tema de l'escriptura, ho comparteixo amb vosaltres, és una opinió, passa una mica com amb el lideratge. Tots sabem que podem escriure, però hi ha, o el lideratge també, però hi ha sempre aquell dubte de si realment no hi haurà un factor congènit, no?, o adquirit o genètic, no?, vinculat al lideratge. No? Que al final allò que sempre acabes dient, no?, que si la pregunta típica és si el líder se hace o nace. No, que diuen alguns, no, alguna cosa també passa amb l'escriptura. Amb l'escriptura i amb el fet d'escriure, tothom pensa que és capaç d'escriure, però en canvi, no, el fet de poder escriure, moltes vegades sempre se li adjudica com una mena de revelació cromosòmica. No? Vull dir, si tu tens el cromosoma de l'escriptura, doncs escrius, i si no, doncs no escrius. No? Tot allò que no sigui, no? Que vagi més enllà de posar paraules que vagin d'esquerra a dreta, no?, amb un sujeto de verbo i predicado, no? O sigui, que vagin més enllà, no? Sempre s'ha considerat que és algo molt semblant a l'expressió artística. No? Llavors, escriure és com pintar o com esculpir, no? És algo que t'ha de sortir de dins, i si no et surt de dins, doncs millor que ho deixis córrer, no?, perquè no és lo teu. No? Lo màxim, el que pots arribar amb aquest tema, no?, és que escriure és algo que fas quan tens temps per fer-ho, o quan tens alguna cosa a dir, no?, però bàsicament quan tens temps per fer-ho. No? I normalment
Nosaltres no tenim temps, no?, per escriure. No? I aquest aspecte és un aspecte important també perquè el fet de no escriure, no?, abans ho deia al començament, és un dels màxims elements, no?, que fan que el coneixement s'evapori, perquè no el sistematitzem. És molt diferent que les paraules vagin així que no pas que passin al terreny escrit. A més, la composició del discurs és diferent, la composició del discurs parlat del discurs escrit. O sigui, nosaltres no parlem com escrivim. No? De fet, quan tu decideixes escriure el que penses o el que estàs parlant, ho escrius de forma diferent i a vegades no saps ni com fer-ho. És igual que quan tu sabries el que dibuixar, sabries el que pintar, però et falta la tècnica. No? Tota aquesta tècnica, no, intercerebral és el que fa que també ens allunyem una mica del fenomen de l'escriptura, però és de veritat que el fet de no escriure i el fet de no deixar registre, no, d'elements, doncs són una gran pèrdua de coneixement. I més, quan estem parlant d'un tipus de coneixement que pot ser tàcit. Nosaltres escrivim processos, no, hi ha molt coneixement vinculat als processos, però hi ha altre tipus de coneixement, com pot ser les conclusions que entrem nosaltres de la nostra pròpia observació, que això no queda registrat, això ens ho enduem nosaltres, normalment quan anem, no, i el fet d'escriure-ho ens ajudaria. No? Llavors aquí, bueno, això ja ho deia, no, la Rosa Montero, en un article de fa uns quants anys, d'això diu, escriure, diu, és una facilitat innata i una dificultat adquirida. No? Vull dir, però realment costa, eh? I costa que vegis que... De fet, jo crec que inclús és una de les resistències que fa que la gent participi poc, a vegades en blocs. Perquè l'escriptura ha de ser ben escrita, i aquest tema de ben escrit és un tema d'escultura. No? Llavors fa com una mica de vergonya, no? Depèn de si allò... I a més allò ha de quedar tancat. Hi ha alguna cosa de veritat en l'escriptura, no? I llavors si no és veritat ja no ho escric, prefereixo dir-t'ho, però no escriure-ho, no? Que provoca aquest tipus de resistència, i això crec que és prou important. No? Com a... Fa uns quants anys, a Mintzberg, que sabeu que Mintzberg té un MBA allà a Canadà, ell doncs, comentava, diu, és curiós, no? Diu, però jo faig formació de directius i aquests directius no diuen res. Diu, són gent que té un munt d'experiència, no, i en canvi no participen en res. Diu, jo aporto discurs, com a professor, diu, aporto els meus articles, però en canvi diu, jo desaprofito absolutament tota la informació i tot el coneixement que hi ha a la mateixa aula. No, diu, hem d'introduir dins de les accions de formació tradicional, no, aspectes, no, que també enriqueixin i aportin valor a la mateixa formació, que és justament el coneixement que tenen els propis participants. No? Això simplement és per introduir el tema. El bloc com a eina de gestió del coneixement. Un bloc, ja sabeu el que és, no? És una bitàcora, és una paraula que també ha perdut la seva dignitat, perquè ara mateix un bloc pot ser qualsevol cosa, però quan va començar a néixer, simplement era una bitàcora. Un bloc no és una revista científica, és un tema personal, no? Encara que tu escrivis sobre temes professionals, és un tema d'opinió. Bàsicament, la consistència d'un article professional es basa en els enllaços que té, no? I amb els fons amb els quals s'alimenta, no amb la seva veracitat o no, sinó és caduc. Eh? Un article en un blog és una cosa que caduca. Al cap del temps allò va passant, no? Però no necessàriament és una cosa que... Jo diria que això és el que diferencia, no? Que és un blog del que seria una revista científica. No? Què permet? Doncs permet capturar el coneixement tàcit, o sigui, permet crear una opinió. És com si jo digués... escriu-me un article entre 500 i 900 paraules sobre alguna cosa que hagis tret avui d'aquí. Aquesta pregunta és una pregunta interessant. Què escriuries? No? Què faries? Un resum de la sessió? I posaries aquí elements que tu en treus? Em faries una crítica sobre coses que he dit jo? Diries, ha dit això però jo no estic d'acord per això i per l'altre? No? Vull dir que et permet justament capturar aquest tipus de coneixement. Una altra cosa que també permet és interrelacionar sabers. I és que quan jo parlo del que sé, jo ho interrelaciono amb altres coses que no sabia que tenien relació. O sigui, dintre del meu cap les idees es belluguen, no? I és quan jo parlo de coses quan se m'acut una pel·lícula, no? I llavors en relació amb aquell comentari, no? Amb una pel·lícula, ara estava fent un cafè amb una bona amiga i deia, això és com que estem a Matrix. Llavors relaciones la idea aquella amb una pel·lícula, o pots relacionar-la amb un article, o pots relacionar-la amb una novel·la. El que sí que em permet a mi el fet d'escriure i escriure en un blog és que cada vegada que estem una idea jo puc fer paquets d'informació i puc interrelacionar idees que en principi no estaven juntes. Això és enriquidor, però això em permet comprendre. No? Una altra cosa és compartir evidentment coneixement. No? Cada vegada que jo escric hi ha algú que em llegeix, però el bo del blog és que el blog muscula l'habilitat de comunicació, perquè és diferent d'escriure un article en un diari o en una revista. Ara amb els diaris ja no, perquè ara els diaris ja tenen a sota, no, la part de comentaris, eh que sí? Els diaris digitals, no? Tu llegeixes allà a l'Ara, no? Allà a la Parc Moliner,
i al final, no, ja la capsuleta són blocs, de fet, no? Que ja escriu el seu article i al final poden haver-hi comentaris on teòricament tu podries conversar amb l'autora. L'autora no respon per això. No respon. Hi ha gent que sí que ho fa, però ella no ho fa, no? Quasi bé amb els diaris no ho fa ningú. Jo ja he fet prou amb escriure l'article, no? La resta són opinions que poden haver aquí, però jo ja no hi sóc aquí, no? Amb un blog, sí, amb un blog teòricament està enfocat a crear conversa. O sigui, no és tan important que jo el que escrigui jo m'ho cregui jo, sinó que a més és important que sigui interessant per tu. Amb la qual cosa, quan tu escrius un article, no? I si tu ets blogger, vull dir, si tu vas escrivint, no? No, contínuament en un blog, vas canviant d'estil. No, i al començament pot ser molt pedant, com si estiguessis escrivint un article científic, i al final acabaràs sent més rodó a la manera d'escriure. No? Al començament els teus articles són com quadrats i costa d'empassar-los, no? I al final van siguent una mica més rodó, com més propers al suposat lector que estàs llegint. O sigui, t'obliga a fer un treball empàtic, no? Sobre tu, no? I t'escric a tu, no? Amb la qual utilitzo quasi el llenguatge i també exploro les teves interès. Això és l'interessant que té el tema, no? De muscular l'habilitat de comunicar. O sigui, em permet sortir del meu ensimismamiento, no? Amb generar, i buscar conversa i sobretot també empaltar-me amb el lector. No? No? Això també és evident. I també és una eina de reconeixement. Eh? Aquí a l'Escola d'Administració Pública tenen un blog, no sé si el seguiu totes i tots, però jo a vegades miro, no? Allò que posen l'autor o l'autora, no? Que ha escrit aquell article, i d'alguna forma és un sistema de reconèixer, no? És de reconèixer el coneixement. Si jo et demano tu que m'escriguis un article sobre un tema sobre el qual et consideres expert, és quasi bé impossible, no? Que tu no pensis, no? Que tens un, no? Un compromís amb aquell article, no? I que a més ocupes un lloc i un espai especial perquè està el teu pensament allà. No? I aquest pensament ja et llegeixen amb la, no? La teva manera de pensar, et llegeixen amb la teva forma, i això és un sistema de reconeixement important. Anem a l'experiència pràctica. Fa cosa de 4 anys, amb una sessió de formació, jo participo amb uns 4 o 5 màsters que estan fent ara de lideratge, n'hi ha de tot tipus, hi ha lideratge en públic iberoamericà, els donen tots alhora, eh? Després hi ha màsters de lideratge dedicats a administració local, alhora també s'està donant un màster sobre lideratge per habilitats nacionals, després també alhora s'està donant un altre màster, no? Doncs de lideratge aplicat a tothom. No? Hi ha tots aquests cursos que tenen normalment unes 60, unes 70 persones a dintre del curs. Un any va haver-hi una revelació, no? Saps allò que tu vas pel món i de cop i volta un dia veus una cosa clara? I però que desapareix un cop i penses en ella, perquè veus la llum que dura poc temps, no? I es va donar una situació determinada i és que van començar a formular preguntes que a ells els hi preocupaven i jo em vaig veure donant respostes. No? O sigui, algú que tenia una pregunta que estava covant des de fer un any, vaig jo en un segon i vaig dir una resposta, un tema totalment antinatural, i com que estic fent jo treballant aquí, em vaig pensar, no, jo hauria de ser ric, no? amb aquesta capacitat que tinc de solucionar problemes immediatament, no? Amb algú que... No? Però això és un tema de rol, no? Normalment hi ha algú que pregunta i tu com estàs aquí doncs tens el rol de contestar, no? Llavors això és, no? Es dona aquesta situació molt artificial de ping-pong, no? Tu digues i jo et dono, no? Tu digues i jo et dono, però en canvi no treballàvem no? entre nosaltres. Això va ser una petita revelació que va desaparèixer un cop i vaig posar a pensar, eh? Vull dir que després hi penses i ja desapareix. Però aquell mateix dia vaig anar a fer una... És aquesta situació que tinc aquí, el punt de partida, no? És el docent, no? Que dona, no? La seva lliçó. Vaig anar a fer unes cerveses amb un grup que no acostumo, però aquell dia em van convidar a ser Manel. Si que has venit a fer una cervesa con nosotros? I sí, sí, vaig anar a fer una cervesa, mirava aquí les cerveses, no? Amb aquests individus, no? I van començar a parlar de coses i vaig veure que ells, a banda de la conversa, parlaven de moltes coses, però bàsicament parlaven d'allò que els unia, o sigui, de temes de treball, però en plan divertit, no? I a vegades es passaven instruccions i es passaven fórmules i es passaven solucions. No? Pues en aquest cas jo vaig fer tal cosa, pues haz esto, pues toma tu mi correo i jo t'envio tal cosa, no? I passava això. Llavors el dia següent els hi vaig dir al grup, dic que allà vaig anar a fer una cervesa amb un grup de vosaltres, dic, i vau estar parlant i vau haver-hi una transferència de coneixement i tots van dir, sí, sí, diu, això ho fem tots. Dic, ja, hi havia algú que no va dir res per això, no? Dic, ho feu tots però entre amics, no? Dic, si jo no estic en aquest grup no me n'entero. No, si jo no vaig a fer aquesta cervesa, jo no me n'entero. D'això es dona en un espai informal i, per tant, no, si jo hauria de ser allà, però si no hi soc allà, jo no ho sé. De quina manera podríem crear algo similar, que no és el mateix, però que, no, que fos més formal i més dintre del mateix espai, de tal manera que tots ens en beneficiéssim. I aquí va sortir la idea d'escriure. Llavors ens van comprometre, totes i tots els participants, a escriure cadascú un article, un post. No un treball de fi de curs,
no una cosa amb referències bibliogràfiques, no un tema científic, no, un post. Sobre què? Sobre un tema d'interès. D'interès per qui? D'interès per la gent que estem aquí. No d'interès teu, sinó alguna cosa que pugui ser interessant per tots i que també t'interessi a tu. Perquè bàsicament si pugui ser interessant per tots. És que a mi me gusta mucho esto, pero esto no le interesa a nadie más. Digo, pues entonces, yo, no, pues no, no. Busca algun tema que sigui interessant per tu, però que realment vingui de gust llegir. No? Que pugui afavorir la identificació, que tingui a veure amb la vida dels que estem aquí, amb la vida professional en aquest cantó. No? Doncs tots aquests articles me'ls enviaven a mi. Jo centralitzava. Les temàtiques eren aquestes. Una bona pràctica, podia ser. Jo faig això, no? Jo tinc aquesta experiència. Podia ser també una reflexió sobre una temàtica del curs. Pues a l'aprenentatge informal, jo crec tal cosa, la meva opinió és aquesta, no és un article de desenvolupament. O com també podia ser una mala pràctica. Ara fa poc vaig estar en unes jornades de males pràctiques, són molt interessants, molt més interessants que les de bones pràctiques. Era un grup de col·legues, sí, un grup de col·legues que es van ajuntar per explicar projectes que havien fallat. Llavors hi havia la metodologia, tu parlaves del disseny del projecte, el que esperaves, no? I què és el que havia fallat, i llavors fes una reflexió sobre per què havia fallat. No? Llavors era la manera, no?, d'aprendre d'errades, molt interessant, perquè quan la gent explica el que fa malament, augmenta la seva confiabilitat. L'autocrítica sempre augmenta la confiança amb l'altre. No? Llavors, això augmenta la confiabilitat, amb la qual és molt més receptor. Llavors, entre les més, en canvi, la bona pràctica no augmenta tant la confiabilitat, sinó que a més pot inclús estar obrir més distància. També són interessants, però les males pràctiques també ho són. Molt interessant, eh? Fer unes jornades, i quan no li hem de dir així males pràctiques perquè sona, no?, una mica raro, però sí de projectes fallits o de... Sí, llavors és quan parlen de temes de coordinació, ens vam equivocar amb el disseny, ens vam equivocar amb el tema dels tempos, ens vam equivocar amb el tema del treball en equip, ens vam equivocar amb el tema de l'anàlisi de necessitats, amb deixar clar quin era el propòsit del projecte. Llavors van a coses fonamentals que són bones conclusions. Un cas no resol un problema, o una reflexió d'aplicació professional, que és molt interessant també. Algun llibre que t'hagis llegit, alguna novel·la, alguna pel·lícula que hagis vist, en la qual tu pensis que pots treure un missatge que sigui aplicar una metàfora, una metàfora del tema que estem tractant. No? Explorar tot el tema metafòric també és molt interessant, no? Perquè es permet, no?, arribar, no?, a un altre tipus de coses, un altre tipus de conceptualització, a abstreure i a dominar. El fet de dominar el mètode és imprescindible per a nosaltres, perquè nosaltres estem acostumats. Normalment el mètode està per sobre de nosaltres. No? És com si, però el mètode hauria de ser una eina al servei de qui la vol utilitzar. Això que és tan lògic no ho és tant. Passa, per exemple, amb la qualitat. Hi ha moltes organitzacions que tenen, no?, la qualitat està enfocada com una eina de l'organització, però si us fixeu, alguns que teniu alguns departaments de qualitat, la qualitat s'ha convertit en un fi en si mateixa. No? Tu estàs supeditat, no?, a les polítiques de qualitat i no a la política de qualitat supeditada, no?, a les necessitats de l'organització. És la diferència que hi ha entre estar subordinat a un mètode, que amb això se li diu ortodoxia, no?, i tancament, no?, a que el mètode sigui una eina teva. El fet de pensar que el mètode no realment és una eina sempre, és molt pensar en aquest tema. No? Els criteris per escriure aquest article era a la reflexió devia ser pròpia, no volia dir, no podies agafar una cosa i enganxar-la. Després, el cos ha de ser poc extens, a la gent no li agrada llegir. És a dir, la gent llegeix el que vol, però diguem-ne que és igual que els vídeos. No? Jo me'n recordo que fa uns anys, quan un vídeo durava 20 minuts, pensava que era poc temps. Per mi ara és massa temps. Passen un vídeo de 20 minuts i no me'l miro. Ha de durar 4. I 4 ja comença a ser... Jo que mires a baix el comptador, dius, un minut val. No? Me'l miro, no? Però posa 20 minuts, què dius? 20 minuts. No? Ja mires el rellotge i dius, en 20 minuts ja no m'estic aquí. No? Llavors, ha de ser poc extens, entre 500 i 900 paraules, que és una fulla i mitja. No? I a més, havia de ser comunicable. Comunicable vol dir, no?, que ha d'estar pensat amb el col·lectiu amb el qual va dirigit, i el llenguatge ha de ser natural, fluid i còmode. No? Això és, heu llegit el manifest Clue Train? Manifesto Clue Train? Això va sortir el 2010. Diu, els éssers humans, no?, vehiculen el seu missatge amb una veu humana. No? És a dir, nosaltres ens hem de fer entendre. És allò que a vegades parles amb algú i dius, què et passa a la boca, que no t'entenc, no? Perquè l'utilitza, no? No, llavors el llenguatge ha de ser una cosa còmoda, que permeti llegir-se, no?, que sigui fluida, que sigui ràpida, no?, que sigui natural, que m'entri, no?, que empalti amb mi. I després també ha de tenir, bueno, això, que estigui en un estil pròpiament.
Aquesta gent, quan escrivien aquest article, no, això, tot això m'ho enviaven a mi. Jo els vaig donar, com aquest màster era un màster llarg, els vaig donar un mes per fer-ho. Això ho he aplicat amb altres tipus d'accions i a vegades els dono menys temps. És igual el temps que donis, la gent sempre ho fa. No? Però és important, és molt important caure-li bé a la persona que ho ha de fer. Si tu a algú li apretes molt i li dius això m'ho fas en dos dies, ja li caus malament. Llavors, amb aquella activitat ja passa a ser un rotllo. No? Llavors, tu, és més important que pactis amb la persona. Quant temps creus que tu que necessites? Jo necessito un mes. Doncs pues vinga, un mes. No? Però en un mes ho fem així. Llavors, és diferent, és més amable, és més simpàtic, doncs hi ha una emoció positiva que va a favor teu. Però el contrari no, el contrari va en contra. No? Llavors, aquí els deixava temps suficient per escriure-ho. I un cop me l'enviaven, no? Jo administrava el blog. No? És a dir, jo pujava, no?, a una plataforma, que ara els ensenyaré, i no? Tot això pues, anava a parar a la gent. O sigui, tothom llegia l'article de tothom. Això, clar, això va, com tenia uns 5 màsters que s'estaven fent, ho vaig fer amb tots els màsters. La plataforma era la mateixa, de tal manera que els alumnes d'un màster també llegien els alumnes d'un altre. Tot això va provocar interrelacions. Eren com canals subterranis. No? I a més tots es comentaven, ara us ensenyaré el blog, es comentaven els uns als altres, d'alguna manera va produir com una manera d'enriquiment. Dius, i això per què ho administres tu i no dones llibertat a la gent perquè ho facin ells? Perquè és molt important quan tens quan fas una publicació d'aquest tipus, primer, que sigui regular. O sigui, si tu publiques en un blog, no?, i dius, publicaré un cop cada mes o un cop cada setmana, després passen 3 mesos que no es publica, la gent ja no t'hi entra. O sigui, ha de ser regular. No? Els millors blogs són aquells que cada divendres apareix l'article al Lozano. No? I tu ja vas el divendres a buscar-lo o no, però és regular. A més, la gent fa interpretacions també sobre quan no escrius. Si tu tens un blog regular i deixes d'escriure, la gent pensa que t'has posat malalta, que has deixat de treballar, que van les coses molt malament, o que t'has deprimit, no? O que s'ha acabat el blog. No? Llavors, això no podem evitar, fer aquestes teories mentals, no, sobre el que pensa la gent. Llavors, això em permetia a mi fer un degoteig setmanal. O sigui, jo el que feia era col·leccionar, no?, els posts, em seguiu, no?, i quan tenia 50, llavors donava, inaugurava el blog. Llavors, cada cap de setmana, de fet, pujava 2 o 3 articles. No? I això em permetia mantenir aquesta regularitat. Si no, el que hagués pogut passar és que 2 persones m'haguessin escrit i haguessin pujat els 10 articles, amb la qual cosa perd singularitat l'article. És molt important que cada article sigui únic. Això és com els quadres. No? Els quadres no estan fets per ser penjats en un museu. Els quadres estan fets un a un. Estan fets per ser mirats un a un. No? Quan tu vas i entres en una sala i comences a mirar tot, no? Llavors ja dius, bueno, ja classifiques, dius, bueno, autorretrat o no, no? I me'n vaig, no?, cap a aquell de la cantonada, perquè un no es desprestigia amb un altre. No? Passa el mateix amb els articles, singularitzar-los. Això permetia llegir-lo, fa l'activitat sostenible i amable, perquè jo et puc dir-te, no pots llegir-te un article de 500 paraules d'un company teu? Tu pots dir, no, ho faré, però si et dic, engeixes 10 articles, no?, de 10 companys teus, llavors això és diferent, i a més també permetia comentar. Llavors anava pujant a poc a poc, per això jo era l'administrador. Facilita la conversa, facilita la lectura i després no infoxica. Què suposa aquesta pràctica? El cost és baixíssim, però una plataforma d'aquestes la podeu fer com vulgueu. Aquí a l'administració tenim sempre aquest problemeta de que tot hem de fer-ho, no?, amb la línia aquesta, no?, de... però... saps? Que ho fem també perquè volem, no?, perquè tu pots escriure, no hi ha la gana, tu ho pots fer amb un altre banc, però en canvi no... Deixa'm ser punyetero, Manel. Si són 50 posts, sí, i és una a la setmana... No, una setmana no, jo em pujo 3, perquè són molts, si no... M'ha exagerat, però hi pensava, llavors, el primer que li publiques, molt bé, però l'últim, triga quasi un any, vull dir, aquí t'ho fan amb una selecció, no? Jo els publico per ordre de recepció. Ja també a vegades, si el tema és el mateix, també a vegades faig trampa. Com ells tampoc saben quants en tinc, no? però llavors vaig movent-lo. Sí, i la quantitat de posts que vaig publicant també depèn del temps que tinc. No? Però com aquests són màsters que duren 2 anys, val? Doncs vaig fent-ho així. I només en demano un. Sí. Sí. Bueno, però en aquest cas puc deixar més temps, no? Per exemple, ara en un seminari que estem fent amb tècnics de formació, també estem fent aquesta tècnica del blog, llavors el grup està dividit en 2, no? I cada mes es van alternant.
Durant un mes, un grup de 10 persones escriuen un post, els altres no. Llavors, en el que són 6 mesos, tu fas 2 posts, que no és res. Però, en canvi, t'obliga a escriure, no?, alguna cosa. I al final obtindrem uns 80 escrits. Que està bé. Això és una publicació. No? I que pots fer millor el que vulguis, però a banda del coneixement que hi ha i de la interrelació que hi ha. De fet, és l'activitat més rica del seminari, aquesta, actualment. No? L'únic que sí que és veritat és que el cost que comporta això és el fet de que és disciplina. Llavors, aquí és el tema de qualsevol activitat de moderació. Vull dir, aquí necessites la gent disciplinada. No? Llavors, administrar això vol dir regularitat. O sigui, si tu vas pujant coses, has de fer-ho cada setmana. No? I, a més, clar, notificar les entrades, perquè la gent no està subscrita a les plataformes, encara que pensis que sí, no ho estan. No? Llavors, jo envio un mail a tothom. No? Quan publico el post, envio el mail, envio l'enllaç perquè te l'hauràs oblidat, no? Perquè puguis clicar-lo des del mail. No? I després de garantir els criteris i cuidar la forma, o sigui, el fet de que tingui una fotografia que sigui única, no?, de que la cosa sigui maca. Us ensenyo ara el blog i ja està. Perquè és una pràctica, ja veu que és una tonteria, però que en canvi pot donar, és una forma d'introduir el que seria lo informal dins de la formalitat. Aquesta és la plataforma. N'hi ha moltes més de comunitats, però nosaltres en tenim una, que és el foro del blog de liderazgo público. I aquí, doncs, per exemple, tenim una alumna, la Lorena Alejandra. A veure si se m'obre. Espero que això és lentillo. A veure quan no s'obre. Sí, està aquí funcionant tot. Fixeu-vos en els títols que hi ha. Veus? Esa cosa llamada comunicación. Aquesta és la... Aquí poso el nom de l'autora, perquè quan ho pujo jo, surto jo per defecte, no, en algun lloc aquí. Aquest és el seu post. Tot el tema d'edició és meu. I això sí que has de vigilar-ho perquè la gent t'entrega les coses, no?, amb un tipus de lletra determinada o amb... Aquest és el seu post, això deuen ser unes 600 paraules, el que hi ha aquí. I això és l'activitat de la comunitat. Bàsicament en quasi tots passa això. A més, hi ha un fenomen aquí també de col·legues. No? Com cadascú escriu un article, d'alguna forma la gent també s'identifica els uns amb els altres i busca la mateixa activitat. Pues ja, això fa 4 anys que ho vaig fent. Pues no sé, que deuen haver-hi. Ara tinc una comunitat d'unes 400 persones i normalment aquest mail, quan publico, els envio tant els que estan fent cursos ara com els que ja no. Perquè a llarg termini, no, van rebent tot això, la idea seria que hi hagués una gran comunitat de directius públics espanyols, en aquest cas, no, que participessin, no, en escriure articles. I els articles estan bé. Vull dir que tu el llegeixes i no deixa de ser una elaboració d'algú, no, que doncs una reflexió, no, que té... Pot estar més a prop o més llunyana, però bueno, es tracta d'això. Es tracta bàsicament d'aquesta transferència. I el que és interessant també és el tema dels comentaris. No? Això del blog també ho vaig fer-ho servir amb uns màsters de recursos humans andalusos, on em van dir que avalués al final de l'activitat i llavors a mi, com no m'agrada les avaluacions, no sé ben bé com avaluar. També els vaig dir que apuntessin en un paper. Dic, la idea principal que se'n treien d'aquelles sessions, no? I la gent posava... La conversa, no? Conversar, espais de conversa. Llavors, quan van dir-ho tot, els dius, bueno, doncs ara, no, em fas un article sobre els espais de conversa, però com tu vulguis. El que tu vulguis, amb aquest tamany, no, amb aquests criteris, però no estarà ni bé ni malament. Vull dir, només que existeixi aquest article, per mi ja és suficient. No? Al marge del contingut que tingui, d'arrel que tingui, no? I a més el publicarem en una wiki, en aquest cas, no? I el distribuirem entre els companys. O sigui, no serà un treball de fi de curs que em quedia, sinó que, més, no, sinó que això retorna amb els participants. Bé, doncs això és la primera activitat. Voleu fer alguna pregunta al voltant d'aquest tema? És un tema molt senzill, que igual no desperta... Sí. És un blog obert? Sí. No, no és obert. No. Aquest no... Aquí
A veure, ara començaríem a parlar del que seria la mala pràctica, no? Quan dic obert, vull dir que hi ha una URL, sí, i jo podria entrar... No. Que aquest és, aquí són les limitacions. La pràctica és aquesta. Com ho podem utilitzar un blog, per exemple, amb una activitat formativa? Això no serveix per qualsevol activitat, però hi ha activitats que són molt conceptuals que sí que donen lloc amb això. Vull dir, amb temes molt instrumentals potser no, però no tot és instrumental. A vegades pot generar una opinió. No està bé que tu que facis això. Però es podria anar més enllà el tema. Llavors, ja és un tema organitzatiu. Si l'organització té una cultura de compartir, si la cultura és certa, o sigui, no que ho diguis, no, sinó que realment és certa, tu dius, perquè jo he de tenir això aquí, no? Això jo puc posar-ho en públic, llavors aquest article podria ser, no? Podria formar part, doncs, hi ha una blogosfera pública, no? Doncs jo situo aquest blog dintre la blogosfera pública i que aquí s'alimenti. Però llavors aquí ja entren els temes corporatius, no? De si això no és així, de que millor això entre nosaltres, no? Això són temes de cultures corporatives, però no va vinculat a la idea del projecte aquest, sinó que va vinculat més que res al tipus d'organització que, no? Que és, que aquí necessites un password per poder entrar, has de donar-te d'alta aquí dintre, i normalment els que poden ser-hi són els que han estat alumnes, no? com si entressis al blog del màster de SADE, no? Això és d'alumnis, no? Tu hauries d'entrar amb el teu propi, no, password, i llavors podries accedir a la informació que hi ha allà. Però això podria anar molt més enllà. Però jo no sé què en penseu vosaltres, però el tema del compartir, això que diem que hem superat, jo crec que encara... Que no ho hem superat. Bueno, estem bastant avançats, però... Vale, jo el que anava a preguntar és si els comentaris eren moderats o no, per part d'algun moderat, si era prescriptiu signar dir qui està fent un comentari o s'accepta. Vale. L'activitat d'una comunitat és inversament proporcional a la presència del seu moderador. Amb menys moderador vol dir que la comunitat funciona més. Quan tu veus que hi ha molta presència del moderador, vol dir que allà la gent no està funcionant. No? La presència del moderador com a activador pot ser un desactivador de la comunitat. Per això crear relacions de dependència. És molt important, és la meva opinió, eh? Tenir molt clar quin és el teu rol. Això ja ho deia Montessori, no? Això és que no, tampoc ho inventem. Montessori deia, tu per què li ajudes al teu fill a posar-se la samarreta? T'ha demanat ajuda? No, doncs que se la posi. No, tu ajuda qui te la demani. Tu estiguis pendent sempre, no, d'ajudar, però que t'ho demani. No ajudis abans que t'ho demani. No, perquè si tu ho fas, no aprenen a posar-se la samarreta. Crees una relació de dependència. Nosaltres, per exemple, amb aquest tipus d'activitats de 2.0, nosaltres què busquem exactament? Que la gent s'ho passi bé? Sí. No, que la gent aprengui? Sí. Però també busquem que es desenvolupin competències. No? Quines són aquestes competències? Competències d'interrelació. O sigui, si jo modero, jo hauria d'apartar-me, jo he de facilitar. Jo he de facilitar que la moderació sigui senzilla, que el comentar sigui senzill, no? Que hi hagin comentaris, potser he de vigilar el llenguatge. No? Jo faig una lectura dels blogs, però faig una lectura higiènica. No? Miro si allò es pot llegir, no? Si algú, o que tingui un tema. Una vegada em va fer un post sobre aixecament de peces. Dice, es que a mi me gusta levantar peces. Digo, pero es que eso no tiene nada que ver con lo que estamos hablando aquí. No? O tú crees que sí. No, pero como tú decías que era algo que me interesaba, ya, pero no, si tú le buscas una relación al levantar pesas con esto, pues sí, ¿no? Pero si no hay una moraleja al final, pues no. No, pues bueno, pues te hago otro, pues me haces otro, ¿no? Pero la moderación es limitada más allá, pero yo intento eliminar. Fins i tot esto no comento tampoco en los posts, porque como tengo un rol de profesor, es un tema complicado aquest. No, llavors ja no sembla com si... No, que a vegades no hauria de ser, però és que sí. Saps? Llavors el dubte, no, tot aquell tema, fora. Jo modero el post, jo administro aquest tema, jo et pujo la informació, jo et poso la foto, que l'he posat allò, jo et controlo, no, que els marges estiguin ben controlats, jo aviso a tothom que això està penjat, jo crido l'atenció i dic ei, que fa dos dies que han penjat això d'un company i no heu dit res, i ja està. No? I a partir d'aquí a veure com evoluciona el tema. No? Almenys és la meva... La segona pregunta era? He dit dues preguntes? Sí, has dit... Em preocupa el tema de la moderació. Sí. Perquè nosaltres estem pensant, jo treballo a la Biblioteca de Barcelona, tema de formació, estem pensant en obrir un bloc per estimular el tema de la formació interna, però un bloc amb obert, en públic. I llavors em preocupa el tema aquest d'obrir els comentaris, que actualment és el que li pot donar valor, i hem pensat que la manera de fer-ho és que sigui moderat.
filtrar-ho passa per un filtre en el qual l'única cosa que volem vigilar és que la persona posi el seu nom, siguin comentaris anònims, perquè sí que hi ha comentaris destructius, gent amb mal. Jo m'he trobat, perquè fa molts anys que porto filtres d'aquesta, inclús en situacions d'atac personal, una llista de distribució que portava, que diu Arxiv Fòrum, fa molts anys, vam tenir problemes d'atacs personals d'utilitzar-ho per venjança, per gent contractada, coses d'aquestes, penses que no passaran i passen. I llavors, doncs, bueno. A mi sembla molt lògic el que estàs dient. Però ja... Per això, volia saber si teníeu algun criteri, si aplicàveu algun tipus de restricció. Hi ha un tema amb aquest tema que... Hi ha un aspecte amb aquest tema que hem de pensar en nosaltres, no? En això, com reaccionem nosaltres? Per exemple, la moderació de comentaris se senta malament. O sigui, quan jo escric en un blog i faig un comentari i posa este comentari queda sujeto a moderació, jo desperto una petita dosi d'antipatia, no, cap a aquell espai. Que és com, és m'estan avaluant. No? Ara algú llegirà això i llavors dirà, vale, sirve, no? I si no ho fa, dirà, no vale i no sirve. Llavors, amb la qual a mi em retira. Jo no faig aquesta reflexió en veu alta, ni me n'adono de que l'estic fent, però sí que és veritat que tinc altres coses a fer. Llavors jo em retiro d'aquí. Clar, com les activitats amb aquest tipus són molt sensibles, són com els ocells, no? Que quan t'has d'apropar molt lentament, per això no tots es fan a volar, jo amb el tema de la moderació penso que hi ha temes que poden retirar la presència. De fet, és difícil la participació de la gent en un blog. Però ja també hi ha un factor de risc. Hi ha un factor de risc aquí. Jo crec que amb aquest tipus d'activitats obertes, quan són molt obertes, aquí, per exemple, si tu publiques, surt el teu nom, perquè tu has estat donat d'alta. Llavors, clar, quan tu publiques, surt el teu nom. No pots evitar que no surti, perquè no? Ja per defecte la màquina ja et posa allà el nom. No? Però amb activitats obertes jo penso que hem de calcular el risc. O sigui, si jo obro el món mundial, no? I jo em situo, no? Com algú que controla, vull dir, el comentari, no? Jo he deixat molt clars quins són els criteris, però molt clars quins són els criteris. En tot cas, puc fer una moderació higiènica, per exemple. No? Doncs no admetré que algú faci, desqualifiqui algú obertament d'una forma crua, però sí que, perquè si no les fronteres són difícils de... Llavors aquí també generes antipatia. Si aquí genera antipatia no tindràs activitat en el blog. I una altra cosa, un altre consell, és que si el blog és un blog obert i lliure, alerta. Perquè això passa sempre amb els blogs, vull dir, els blogs sempre pensem que són plataformes i es pinten. Quan algú diu, algú de vosaltres diu, jo vull fer un blog, el primer que li ve al cap és quina plantilla faré servir. Quina plantilla faré servir? Ja t'imagines la plantilla. No? I el títol del blog, no? I a més la foto que posaré, que maca quedarà la plantilla, no? Així, no? Però això no és el més important del blog. El més important d'un blog per quan tu és que tu puguis publicar almenys durant 6 mesos d'una forma regular. És la seva vitalitat. O sigui, abans de publicar en un blog, jo aconsellaria a qualsevol que tingués primer 6 o 12 articles, perquè un cop al mes és molt poc, no? Que tingui 12 articles, almenys 2 al mes, no? ja a la recàmera. I un cop els tinguis, comences a publicar, no? I mentre tu estàs copilant més. Perquè si no et passarà el que li passa a molta gent, que el primer dia, no? Publiquen i després passen 3 mesos perquè tens molta feina i no tens temps d'escriure. No, llavors això ja fa que... És com les reunions, no? Hauríem de fer una reunió com aquesta que hem fet avui perquè són molt enriquidores per nosaltres. Sí, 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 no fem aquesta reunió perquè avui tenim moltes coses a dir. Sí, sí, sí. No, i després, no, un cop ja t'ho has dit tot a la primera reunió, doncs què fem amb les altres de l'any que ens queden per fer? De què parlarem? No, és com si diguessis, jo he de tenir primer un conjunt d'objectius i de temes que em puguin, com a mínim, mantenir durant 6 mesos aquesta reunió perquè tingui cos i alguna cosa que avaluar d'aquí a 6 mesos. Ja sé que és molt tonto, no, però... A mi em fa l'efecte que va bé així. De fet, últimament que estem desenvolupant blogs amb corporacions, la idea és de quina forma, el principal és com alimentarem aquest blog d'una forma regular. Alimentar-lo, i un cop el tinguis alimentat, després ja el pintes, publiques, no? Llavors durant tant... A mi és el que em passa aquí, a mi quan jo en tinc 50 o 25 o 15, ja començo a publicar, i doncs me van arribant els altres i els vaig guardant. No, però jo he de poder assegurar almenys un any de vida, perquè jo tingui cara i ulls i la gent noti la seva presència i la seva absència. Si no, no ho notaran i allò es busca. Perquè informació n'hi ha molta, no? Estem d'acord amb això, que sí? Més coses? No, però es pot... Ja, és que ho dic per desconeixement. En un tipus de blog així obert, hi ha com una mena de reservar el dret d'admissió o una cosa d'aquestes en què pots treure un comentari... Sí. Es pot fer a posteriori? Jo ho faig, jo tinc un blog i sí, a vegades a mi m'entra spam.
ja de Tailàndia, hi ha un robot que em posa comprem esto. Clar, el que passa és que tu ja tens mecanismes de vigilància. Jo crec que, no? Clar, si jo poso la moderació de comentaris, jo estic segur que hi hauria gent que no comentaria. Exacte. Perquè, clar, quan ja ho comentes és difícil, també pots borrar-ho, eh? Quan ja comentes quasi bé tot a WordPress o a Blogger o tot això, pots borrar-ho. Però, en canvi, el que sí que tinc és un sistema de vigilància. Jo, si em publiquen, jo me l'entero immediatament. O sigui, no passa un cap de setmana. Tot allò és posat allà. Si hi ha un comentari que sigui una cosa que no m'agrada que estigui allà, jo l'elimino, vaja, és el mateix dia i no passa una hora que elimino el comentari. Però quasi és un factor de risc. Jo què vull? És el mateix que comentàvem abans quan parlàvem d'aquell projecte de... No? Diu, val la de la paella? Si dic que no, val? Llavors estic posant una prohibició. I això ja actua aquí dintre d'una forma determinada. Ja crea com una petita antipatia, no? Ja tornem a tenir aquí el tema vertical d'algú que diu el que val i el que no val. No? I això ja actua com una mena de virus, no?, que va fent així. No? Si dic que sí, no, m'arrisco a que vingui una allau de coses. Ve una allau de coses? No. Quan vingui ja prendré una decisió. Però en tot cas jo prefereixo l'obertura perquè hi hagi comunicació. No? En tot cas, mecanismes de vigilància. De quina forma es vigila això? No? Saps que no t'ho dic a tu, eh? Saps que no t'ho dic a tu, però saps què penso jo quan fem una activitat en grup i quan parlem amb temes de comunitat? Jo penso que una cosa que hem de fer rastrejar són les nostres pors. Llavors, jo he d'averiguar a què tinc por exactament. Però si jo tinc por que em diguin coses, no diguis res. Llavors, clar, si jo tinc por que em respongui d'una forma determinada, no formulis preguntes. No? Però jo vull formular preguntes perquè vull quedar com que no tinc por, però estic assustadíssim, no? Estic espantadíssim i tinc por de les... Llavors, jo crec que jo realment que tinc por i jo no dic que no hi hagi una moderació, sinó aquesta moderació a què he de respondre exactament. No? Jo deia, jo poso uns criteris. Aquests criteris són, el post no pot ser molt curt. Si és de 300 paraules, si són 3 línies, no el vull, perquè això és ridícul que ho posi aquí i que ho publiqui. No, ha de ser entre 500 i 900, poden ser més de 900, però no moltes més, perquè llavors no estem aquí escrivint un llibre. No? Ningú t'ho fa, això. Una altra cosa és el llenguatge. El llenguatge ha de ser natural i fluid, però mantenim-nos amb unes normes, autocontrol i maduresa. Quan tu et fas responsable d'algú, aquest es torna un irresponsable. Això ja ho diu la Marta Nussbaum, no, que diu que les persones es comporten de manera irresponsable quan algú es fa responsable de les seves coses. No? Llavors, si jo vull que algú es faci responsable d'algú, jo he de deixar que responsabilitat, si hi ha una relació d'adults, jo he de dipositar un tema de confiança. Si no puc fer-ho, no comencis l'activitat, no, perquè no és sincera. No? I després hi ha factors complexes de la persona que no podríem explicar. I és com per exemple això, hi ha petits elements, no, que creen com petites antipaties que després no s'expliquen o expliquen la inactivitat en un bloc. Com és que amb el bloc de tal organització la gent no hi participa? Perquè és corporatiu. I què? Pues bueno, pues eso. Per què la gent no està tan a Twitter ara com abans? Perquè s'hi ha ficat l'empresa. Jo estic a Twitter des del 2008 i llavors allò era una festa. Ara ja no. Perquè està tothom. Abans semblava que érem 4, no, però ara està tothom. No? Dius, bueno, ja no m'interessa tant. No? Clar, hi ha aspectes que incideixen en l'activitat que hi ha. Què busquem nosaltres? Tenir un escrit? Tenir un blog? No? O busquem activitat? Llavors, aquests temes jo crec que són temes molt sensibles. Aquests. De totes formes, entenc el que m'estàs dient tu. Eh? És un tema complex, però gestionar, no?, aquest tema comporta aquests dubtes. Alguna cosa més? Anem molt malament? Va. La segona idea. Segona idea. Quan, què dius que queda? Ah? Pues hostia. Ah, 10 minuts queden només? Pues vaig a la última idea. Vaig a la última idea i si tinc temps vaig a la primera. Vale. Vale, vaig a l'última idea, que és aquesta d'aquí, que és una preocupació que hi ha ara, que és una és com capturar el coneixement sènior. Abans deia, no, que estem arribant a un moment on hi ha jubilacions,
i hi ha una preocupació gran, llavors ja s'estan duent a terme actuacions. No? Aquest és el cas d'Emalsa. Emalsa és l'empresa municipal d'aigües de la Corunya. És una empresa pública d'aigües, és un extrem estrany, però no, és municipal. I a Emalsa s'han proposat el fet de desenvolupar o el que seria formalitzar la memòria de l'organització. És a dir, ells han arribat a un moment on volen pensar sobre el seu futur i pensen que és important saber d'on venen. Llavors, no, per saber com estem aquí, volem saber com hem arribat fins aquí. Ells ja tenen molts indicadors, tenen els quadres de comandament, tenen no, tot un tema d'història organitzativa, tenen les seves memòries, tenen tot allò seriós, però volen saber més coses. Dintre d'aquest projecte, o sigui, s'han dedicat a fer una narrativa. El projecte d'aquest és un projecte que es diu De Mudanza. No? Aquí busquen construir una narrativa de la ciutat a partir de l'aigua. És un tema interessant perquè les ciutats, normalment els assentaments humans estan fets al costat de l'aigua, no? I el fet que estiguem en un lloc o un altre depenia si hi havia aigua o no. No sé, que l'aigua és determinant, no? Per al fet que nosaltres estiguem aquí, no? I abans que algú agafés, no? I la privatitzés, perquè allò, aquell que et va posar una aixeta era una empresa privada, no? Nosaltres anàvem al rec, no? O anàvem a qualsevol font a buscar l'aigua. No? Però diguem que les empreses d'aigua, no? Era una forma de privatitzar o de guanyar-se la vida que va tenir algú, no? A partir del que fèiem nosaltres abans. Ells volen també que a partir d'aquesta narrativa de la ciutat despertar un sentiment, és un tema democràtic. Vull dir, si jo vull provocar, tot això està inclòs dintre del moviment de marees, llavors, si jo vull provocar una opinió o vull demanar un vot o una participació de la ciutadania, jo no vull tan sols que la ciutadania pensi cadascú en si mateix, sinó vull que la gent també pensi en la ciutat. No? Amb la mesura en què jo tinc una emoció, no? Respecte a la ciutat, jo puc deixar-me de coses de mi a favor de la ciutat. No? Llavors aquí el que volen fer també és despertar una emoció, no? Un sentiment o una vinculació emocional de la ciutadania amb la seva ciutat a través, per exemple, no? De l'aigua. Llavors dintre d'això, aquesta companyia té 127 persones amb una edat mitjana de 49 anys, no? I amb l'antiguitat, no? També mitjana de 20 anys. O sigui, aquí és quasi familiar. Val? Vull dir que hi ha molta gent que està col·locat. Un dels petits projectes dintre d'aquest gran projecte va ser capturar el coneixement sènior. Llavors aquí el que es va fer va ser el següent. Es va buscar no gent que es jubilés, sinó gent que ja s'havia jubilat. Es va agafar i es va trucar per telèfon a un grup d'uns 9 extreballadors que per si volien fer una reunió, no, de treball per fer-los una sèrie de preguntes. És increïble, però és molt difícil ajuntar gent jubilada. Estan molt ocupats. Sí, sí, va ser complicadíssim. Va ser complicadíssim. No? Les agendes eren impossibles. Jo solo pude el miércoles por la mañana porque tengo a mis nietos por la tarde y el que no, pues estaba fent cursos de formació. No, però va ser complicadíssim. Se'ls va ajuntar, no? amb una reunió que va durar 2 hores i mitja. Els objectius d'aquesta reunió era averiguar aspectes de l'organització vinculats amb aquests tres temes. Un, era saber com es transmetia el coneixement al llarg de la seva vida laboral, com es gestionava el coneixement. Un altre era com s'innovava. I un altre era factors vinculats a com es dirigia l'organització, al lideratge. Eren aquests tres temes. L'escenari que es va buscar va ser el lloc on van treballar. Perquè els escenaris ens aboquen, no són, nosaltres tenim els records anclats a l'espai. O sigui, és quan, fa que quan tu entris en un restaurant, entres en un bar o entres en una habitació, tu te'n recordes de coses, ai, no? Una olor. Ara m'ha vingut un record, no? Que no sabia, que ja me n'havia oblidat. No? I és que tens anclatges, no? Mnèsics, no? Vinculats als espais. Entonces, en lloc de buscar-los i posar-los en una sala normal, de reunions, se'ls va portar a un lloc que és on va treballar, que és una planta d'aigües que es diu Canyàs, que està allà al costat de Corunya, té un fred que pelava, a més és molt humit, no? Que ni mitjons ni res, vull dir, allò que és un fred als peus tremendo, no? Però allà abans ells que són gallecs, no? S'hi van estar molt bé. No? Llavors, el que es volia era articular una conversa al voltant de tres preguntes. O sigui, no era una entrevista, sinó que es volia que la gent expliqués històries. No? O sigui, que expliquessin contes i a més, tots junts que es cridessin un conte amb un altre.
¿no? Que yo me acuerdo una vez, tú te acuerdas, Pepe, ¿no? De que tal cosa, tal sitio, no fue así, no fue así. No, yo, la idea era que les diferents subjectivitats es creuessin, ¿no? Llavors, en els punts d'intersecció devia haver-hi alguna cosa de veritat, ¿no? Clar, el més important d'aquest projecte és que el projecte va ser enregistrat, però no va ser enregistrat amb una càmera de vídeo com la que hi ha aquí. No, va ser registrat d'una manera cinematogràfica. És una companyia de cine la que estava treballant amb aquest tema. Per què? Perquè l'enregistrament no vol que sigui pla, sinó com això té que parar amb un documental, nosaltres volem que el documental sigui empàtic, no? És a dir, que agafi elements no tan sols del que està passant, sinó elements de l'entorn. Ara us ensenyaré el vídeo, per això he passat aquesta primera d'això, perquè veieu com pot quedar. Es passarà un tràiler del que era el vídeo. Aquí veieu el cinema preparant tot el tema, tot ple de micros. No? Llavors, les preguntes no poden ser vostès com un gestionem el coneixement, perquè llavors et tiren les cadires al cap. No? No et dius, què vols dir amb això? Nosaltres això no ho fèiem. Que no és veritat, que no és veritat, perquè tots tenien mòbil. Ja passa un tema amb la gent que es jubila, i és que nosaltres, realment, quan els convoquem, sembla que els exhumem. No sembla que la gent s'hagi mort. No, és veritat. Vostè és jubilado, hable vostè del passat, no? Com si vingués algú vestit del segle XVII. Dice, oye, perdona, yo tengo móvil, ¿eh? Y acabo de apagarlo, ¿no? Porque tengo WhatsApp para mi nieto, ¿sabes? Yo estic al dia, yo estic vivint avui. Bueno, aquesta idea és ja una mena de cosa que jo em vaig adonar que arribar algú, sembla que demanés algo, no sé, a un esprit, no? del passat. Per nosaltres, a l'hora de fer preguntes, la pregunta ha de ser una pregunta que pugui cridar l'atenció. Nosaltres, per preguntar sobre com gestionar el coneixement, preguntàvem això. Vostè com va aprendre a fer la seva feina, de quina forma vostè va transferir la seva forma de fer a la gent que quedava, no? De quina manera, preguntar això, ells començaven a parlar. Igual que després amb la innovació, igual. No? Com s'incorporaven noves formes de treballar, de quina forma solucionaven vostès els problemes, de quina forma canviaven de cosa, quan va arribar el primer ordinador, com van aprendre a fer-lo servir, per què el van utilitzar, i llavors la gent, no?, t'explicava històries. La pregunta molt interessant era aquesta, perquè vinculada a com s'organitzaven. I és la pregunta era dir-los, quan vostès pensen en el passat i quan treballàvem aquí, quins elements de l'organització són els que li creen satisfacció? Quan pensen en la seva vida laboral anterior, què del que recorda li crea a vostè una especial satisfacció? Llavors és quan la gent et parla sobre els de lideratge, sobre treball en equip, sobre la relació interpersonal, sobre parlant de tot aquest tipus de coses, més d'una manera endreçada. Creiem coneixement, innovació i això, no? Això, bueno, això són els resultats que van tenir, no? Està molt bé quan preguntes als jubilats, primer perquè les opinions són molt sinceres, hi ha un biaix que fa en el temps que tinc una opinió dolça sobre l'organització, però també és veritat que és una opinió franca, i a més sempre en positiu, no? Hi ha un propòsit generatiu de l'activitat, la gent ve perquè vol, no tenen per què venir. No, amb la qual també la predisposició és molt diferent, no? I el tipus de coneixement i el tipus d'informació que donen també està impregnada d'aquest tema. No? Algunes conclusions. Diu, el coneixement no es jubila si no volem. Vull dir, el fet que no, nosaltres podem capturar-lo en qualsevol moment, l'únic que hem de fer és voler fer-ho. I després, un jubilat, és això que us he dit, no pertany al passat, no? Sinó que és algú que té una visió més experta del present en el que vivim. I de fet, ells van dir-ho. Van dir que volien una altra reunió, però no per parlar de la seva, sinó de com tindrien que ser les coses a partir d'ara. I va ser, que es farà, perquè va ser molt interessant, perquè era gent molt competent. Ara els escoltareu i a veure si... Vale. Aquest senyor que comença, aquest és l'antic director general, aquest senyor està jubilat. Llavors hi ha unes entrevistes que estan muntades, això és un tràiler, que es va fer com una promo per a la pròpia organització, i el senyor que acaba és l'actual director general. I la veu en off que apareix mentrestant forma part de la reunió aquesta que van fer. Estaba todo tan bien hecho, hasta que yo me tuve que asumir la responsabilidad, que casi casi el camino estaba marcado. El camino estaba marcado y entonces, pues es bastante sencillo, si se tiene equipo, porque yo ahora digo lo mismo del equipo, que era un equipo extraordinariamente profesional, que le habían salido los dientes en Aguas de la Coruña. Algunos de nosotros tenemos conocimiento de marcha no solo por el año que trabajamos,
sino porque ya la vivíamos antes. Mi padre trabajaba en Malsen. Era un cobrador, lector, ¿eh? Pero de las oficinas, yo cuando entré conocía prácticamente a todo el mundo. Tú ibas cogiendo a la gente que realmente te... que los breabas, ¿eh? Porque tú a los que te respondían de verdad los breabas. Pero a esos también tirabas por ellos. Tampoco quería venir la gente, ¿eh? Porque lo que se pagaba era escasísimo, escasísimo. Hombre, yo antes de entrar trabajaba en una empresa de construcción y marché a la mili y ganaba más en la empresa de construcción antes cuando me fui que dos años después aquí. Pero bueno, esto me gustaba. Hoxe tens unha cousa para un coche determinado para isto, outro coche determinado para outro, un camión para isto, pero naquela hora había que aproveitar o que tínhamos para todo. Era un traballo máis esclavo. Se a empresa vai ben, vamos todos ben. Se a empresa vai mal, vamos todos ao tacho. Pero era, non sei, eu me dá vergonza de dicilo, pero estaba deixando que chegara o lunes para vir para o traballo. Toda esta historia que estamos hablando siempre está por detrás, y yo siempre lo digo, que yo he tenido la suerte de trabajar en lo que es la parcela química, pero una parcela que es muy bonita. Era trabajar en medio ambiente, pero dabas un servicio a la sociedad. Y si tu trabajo estaba bien hecho, sabías que el agua que iba a beber el ciudadano en La Coruña, pues tú tenías tu pequeño granito de arena. Nosotros sí podemos decir que tenemos la planta de cañas que ha hecho 100 años y está funcionando. Y hay bombas que desde 1925 y están funcionando. Y tenemos una planta del año 40 y también ha estado funcionando. Que sí, que eso es lo importante. Y para que esté funcionando tantos años, una cosa, tienes que estar muy, muy, muy pendiente del mantenimiento. Sí, sí, hay que vivirlo, pero intensamente. Si tú estás realmente en mi trabajo, si no estás en la calle constantemente, al final pierdes, ¿eh? Por mucho que veas en el plano. Creo que nos decía Enrique Suárez que en realidad la empresa hoy en día es más de botones, pero que el conocimiento sí, de base final, es el mismo. Pero al final, o sea, información se tiene toda. Pero si se rompe la tubería, hay que arreglarla exactamente igual que hace 50 años. Hay que abrir una zanja. Hay que ver que el agua sale por aquí, a lo mejor la rotura está allí. Hay que buscar y eso solo da la experiencia. La vida política, económica, nos ha llevado a ser una empresa quizás no tan familiar como hace años, pero yo creo que el triunfo de esta empresa siempre va a ser ese pasado, ¿no? Y luego hay una pata que no nos olvidemos, y es estas personas que estamos viendo con este vídeo, etcétera, y con este recuerdo, sí. El valor de ellos también, que a lo mejor... Por la vorágine del día a día tampoco les hemos llamado para decirles lo importante que eran. Sí. A lo mejor estas cosas también ayudan para decir, ojo, que erais importantes. Oye, perdonad que no se os ha dado las gracias de la forma que teníamos que hacerlo, ¿no? Y ese reconocimiento, que ya digo, y mea culpa esa parte, es posible que muchas veces no nos acordemos de darlo. Bueno, mea culpa, pero no, pero vosotros lo estáis haciendo. Que sí, hay muy pero, gente, pero a lo mejor tardamos más de la cuenta o no lo sabemos expresar como había que expresar. Sí. ¿Qué mecanismos utilizáis, ¿no?, para capturar, ¿no?, este conocimiento que existe actualmente? ¿De qué forma lo hacéis? Las personas. Las personas. Son las personas. Bueno, això simplement és un refrito que se'ls va donar no, perquè poguessin mirar, però ja heu vist la reunió com era. I també volia que... és molt important també el fet de documental que hi ha aquí, no? El fet de que les veus estan en off, però en canvi apareixen, no?, i en diferents imatges amb les quals tu et vas situant i et va creant una història, és una història cinematogràfica dintre del cap, no?, amb la qual tu també vas obtenint diferents elements. Bueno, és una manera, eh? És una pràctica simplement, que això és una empresa municipal de captura de coneixement molt humana, eh? No? Això et dona, és una peça que pot donar moltes coses i a més pot ser utilitzat per molts temes. Primer, pot ser utilitzat per sessions d'acollida, tu pots fer una acollida no personal i passar-los aquest tipus de documentals. Vol ser utilitzat com un documental per fer una reflexió estratègica. O sigui, els directius volen veure aquesta pel·lícula i llavors plantejar-se què hem perdut, no?, del que teníem abans, què hauríem de recuperar o com hem evolucionat en aquest sentit. Pot servir inclús estar per venda de la pròpia organització i per apropar-se a la ciutadania. O sigui, com un tema d'apropar-nos a ells, no?, i com a un documental. Però és un producte, no?, que és com un porc, no?, vull dir que es pot aprofitar tot, no?, i que realment, o sigui, el seu disseny no és un disseny que sigui complicat, vull dir, simplement és ajuntar a aquestes persones, tres preguntes, no?, i gravar-ho.
Ja està. Només és això, no necessites aquí, tampoc hi hagi el concurs, no, d'altres tecnologies que siguin molt més severes. I molt bé, doncs em sembla que ja ens anem del temps, que sí, Sílvia? Sí. Explica breument l'última. Sí, l'última és un projecte que... Això és la Garrotxa. La Garrotxa. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa. Olot. No? Un consorci existeix des de l'any 97. No? És això. Això és Can Castellanes, que és una casa antiga d'allà d'Olot, que està quasi bé a la sortida, que ha sigut de tot. Ha sigut caserna de la Guàrdia Civil, després ha sigut a col·legi, no? Va ser una casa de colònies, i ara és el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa des de l'any 2010. Aquí treballen unes 70 persones, serveis socials, atenció comunitària, tot el tema d'infància i família, no? I després també serveis socials bàsics. Allà aquí hi ha gent de serveis socials? Hi ha algú? No? Sí? Infància. Igual els coneixes, no? a la teia Fàbrega. Ells amb el seu pla estratègic d'enguany, no, tenen tres coses que els hi preocupen moltíssim. No? Una, que és la del mig, és de quina manera ells ajusten els serveis a les realitats noves que hi ha. No? Ja sabem que en temes de serveis socials, tots els models que tenim actuals són en models antics, vull dir, s'ha canviat molt l'entorn, no? Inclús hi ha nous usuaris, no, de tal manera que, diguem que la roda s'ha quedat com molt petita, no, i aquest entorn tan canviant obliga a replantejar. Però ells també s'han plantejat dues línies importantíssimes com de treball. Una és el creixement de les persones, però no entès com a desenvolupament, sinó com a creixement. Ells voldrien un tipus de professional per al qual l'organització hagués de competir. O sigui, de quina manera, seria la pregunta, els nostres professionals serien tan bons que serien reclamats pel mercat i nosaltres haguéssim de competir per ells. Val? Seríem que aquesta és la idea inspiradora, que no és una pràctica. I una altra és de quina forma s'aprofita el coneixement corporatiu perquè reverteixi això. Llavors, va haver-hi una oportunitat. Vosaltres sabeu que els serveis socials tenen una figura que és la supervisió, no? No? Que periòdicament, doncs ells, no? No? Els treballadors, els educadors socials, doncs agafen, no? I tenen una figura que els supervisa dels casos que porten. Aquestes figures normalment es gasten, no? Quan passa tot un temps, doncs el supervisor, la supervisora, doncs, bueno, arribes a un punt, doncs ja les coses són les centres, aquests canvien, no? Aquí hi havia una problemàtica, una de les problemàtiques que hi havia també és que aquí, clar, els treballadors socials, tu vas augmentant d'edat en el teu lloc de treball i no canvies, no? A menys que pugis a ser comandament, tu continues sent el tècnic de sempre, no? És aquell tema com es diu, de carrera horitzontal. De quina forma jo podria prosperar dins del meu propi lloc de treball i canviar d'activitat sense que fos necessari ser comandament. Es donava aquesta línia. Aquí hi havia gent, hi ha una població que va des dels 28 anys fins als 58. Llavors, una persona de 28 anys no té els mateixos incentius que una de 58. La gent de 58 anys no vol formació, vol temps, per exemple. No? En canvi, algú de 28-30 anys sí que pots demanar formació. Aquí hi ha diferències d'expectatives, què és el que m'agrada, què és el que no m'agrada, no, però algú que hi ha en una franja, hi ha de tot, no? Però en unes franges determinades has de replantejar-t'ho. Llavors aquí va sortir el tema, van dir hem de canviar, no? Hem de canviar de supervisió, hem de buscar altra, i va sortir la possibilitat d'interioritzar, no, un servei que fins aquell moment estava externalitzat. És a dir, de quina manera nosaltres podríem fer supervisores, no, a persones que ja estan treballant a dins. O sigui, en tant d'anar a buscar-los fora, no, crear-los dins. Llavors aquest és el projecte, la metodologia. Havien d'haver uns criteris, la persona havia de tenir una experiència, havia de tenir una qualitat contrastada, també, no? A nivell de pràctica, devia ser una pràctica modèlica, no? Després també havia de tenir capacitats d'escolta, d'interrelació, d'empatia, no? Una inquietud en el creixement, en la iniciativa, però sobretot, el que importava també és que la persona tingués un ascendent intern. O sigui, si jo tinc que dur a terme, he de dur a terme una relació de supervisió, és important que jo sigui algú que pugui influenciar. Vaja, que tingui confiança amb la persona amb la que estic supervisant.
Això és més fàcil quan tu vas a fora. Quan tu vas a fora, teòricament, vas amb un expert que ja ve investit d'això, però des de dins és més diferent. Doncs, per veure això, el que es va fer un sociograma de confiança professional. És a dir, cada persona se li va preguntar, no, per qui es deixarien supervisar, no, o qui pensaven que tenia, no, amb ells en quant a la seva pròpia activitat. De tal manera que la gent va començar a anomenar a gent, no, de dos a tres persones. No? I d'aquí, no, doncs, quedaven detectats, no? Tres o quatre, no? Cinc persones, no? Tenien confluir amb elles. Amb aquesta gent se la convidava. O sigui, no seria idea tu seràs un supervisor, sinó que se't convidava. Això és important, el convidar-te. Passa el mateix amb els objectius. Els objectius no s'imposen, els objectius es proposen, si vols que surtin cap endavant. Si tu els imposes, ja saps que aquell objectiu ja està maleït. El objectiu es proposa. No s'imposa. No? I aquí també, si tu vols reclutar-me això, jo he de voler. Llavors se't convida. Se't diu, mira, escolta'm, no? Et volem proposar que tu passis a dur a terme aquesta activitat i això, la persona et pregunta, i això que suposa? Això... Llavors, amb aquesta gent es va formar un cercle, o es formarà, que això encara no s'ha fet, és un cercle de supervisió. És a dir, ells no treballaran, elles no treballaran soles, sinó que primer es constituiran en comunitat. Llavors, aquest cercle s'autodefinirà. O sigui, el que faran serà, no? Treballaran cap enfora i treballaran cap endins, no? I faran això, a veure, sí. Crearan i donaran forma al cercle, no? O sigui, han de definir quines expectatives es poden esperar d'elles, perquè realment el grau de frustració cap enfora no ve de tan determinat pel com ho faig jo, sinó per les expectatives que tu tenies de mi. O sigui, el propòsit de moltes vegades de les cartes de servei no és tant explicar-te jo què faig, no? Amb els compromisos, sinó que tu tinguis clar, no, què és el que pots esperar de mi. No, amb la mesura en què tu tinguis clar el que pots esperar de mi, és més difícil, no, que jo et frustri a tu. Llavors, no és tant dir-te jo el que faré, sinó què pots esperar tu de mi. No? Llavors, això és una relació de coses que faran, com també faran, no, han de determinar quines capacitats necessiten per satisfer-les, perquè jo igual sóc una persona experta, però no he fet mai supervisions. Llavors, a partir d'aquestes capacitats, de determinar un pla de treball per enfortir-les, igual necessito fer formació, jo què sé, amb coaching, jo què sé, no? o amb tècniques d'entrevista, de supervisió, no ho sé, no? Però en tot cas, quines capacitats són les més febles, què hauríem de fer per enfortir-les, això ho farà el mateix cercle. I després, com funcionarà aquest procés de supervisió? És a dir, com accedirà la gent, com s'executarà i com l'avaluarem? I també una altra cosa importantíssima és quins recursos necessaris necessitem, o sigui, quins espais es donarà això, no? Temps i en l'organització. No? I l'últim punt també que és interessant, que és aquí ho he posat, no? Que és el coaching ourselves, que és dir, nosaltres no hem de treballar soles, sinó que a més no? Som un cercle, per tant, no? Podem donar-nos suport a nosaltres mateixos. El coaching ourselves, aquest és un invent del Mintzberg, i això consistia en el següent. Diu, no hem d'anar a buscar consultors a fora, no? per fer assessorament. Nosaltres muntem grups directius, per exemple, deia ell, els directius entre ells mateixos poden crear grups d'assessorament i és el coaching entre nosaltres. Diu, l'únic que necessita és una metodologia. No? Tu que fas a 5 directius, 10 directius o directives, no? I es situes amb una metodologia determinada i entre ells es poden donar assistència. No, no sempre hem d'anar a buscar pensament a fora. Aquí es vol aplicar el mateix. És a dir, si jo sóc supervisora, una nova, no, de quina manera nosaltres, entre nosaltres, podem fer com sessions clíniques, no? I d'aquesta forma donar-se suport a nosaltres, el coaching ourselves. I una altra cosa és de quina manera tot el coneixement que nosaltres anem generant, perquè jo vaig parlant amb les persones, no, pot revertir en coneixement organitzatiu. O sigui, es creuen articles al bloc corporatiu que, periòdicament sobre, no, les conclusions que vagin traient la seva pràctica. No? Beneficis. Reconeixement. Tu, no? Hi ha un canvi de vida, tu passes a ser, no, algo diferent. Incita al creixement professional, això és un missatge intern. O sigui, nosaltres reconeixem el coneixement, no? I el reconeixem de tal manera, no, que poden ocupar un paper d'influència interna. Després, focalitza la direcció, perquè la direcció moltes vegades du a terme funcions de suport i potser no ho ha de fer, sinó que ha de dirigir, no? I en tot cas el suport és un suport tècnic i això potser s'ha de donar, no, a qui en sap. No a qui dirigeix, sinó a qui en sap. Això d'ajuntar el saber amb dirigir és un dels problemes que tenim. Tu igual el que has de fer és coordinar, possibilitar, però no necessàriament perquè si és el cap és el que més en sap del tema, potser el tema en sap més l'altre, no? Sobre el tema. I un altre que és aprendre de nosaltres, no? Que és aquest tema de quina manera podem revertir el propi coneixement amb un guany que sigui corporatiu. I ja està, era aquesta l'experiència. No? Tenim tres casos, no? Aquest cas de... Yeah.